que ve el Constantí. Si ve el Constantí vindrem. Fer-vos 5 cèntims de què ha significat Fira per Hospitalet. Ens va canviar la vida. És el motor, és el tractor d'aquesta gran transformació i, per tant, l'aposta de la ciutat i de l'Ajuntament de l'Hospitalet per Fira sempre ha estat inequívoca. Vull fer una miqueta d'introducció explicant el currículum, que és molt extens, del Constantí. Començar dient que per Fira és un orgull que tinguem aquest recinte tan emblemàtic aquí a l'Hospitalet. El món, l'Europa, no té recintes tan potents i tan ben estructurats, tan ben comunicats i tan ben arrelats a les ciutats. L'ampliació de la Fira és una realitat. Al febrer de 2019 signaven un protocol per dir anem endavant amb el projecte d'ampliació de Gran Via i reforma de Montjuïc. És a dir, com fem que això vagi endavant? Sentir que els valora, sentir que això serà casa meva i aquí m'acompanyaran a créixer, m'acompanyaran a tirar endavant. Per tant, cal un equip molt talentós, un equip molt professional, molt unitat de resultat, molt ambiciós. I això és part del nostre ADN, l'ambició. És que Fira de Barcelona sigui l'impuls diferencial perquè el teu negoci, el teu congrés, sigui més exitós. O sigui, venir aquí ha de ser sinònim de que hem aniran les coses millor. I nosaltres estem convençuts que dels congressos, de les fires, la gent es connecta entre elles, la gent comparteix coneixement, es fan aliances. I més enllà de ser el motor econòmic, que també és evident, crec que és bo compartir amb tots els professionals d'una empresa per què, no? Quin és el per què més profund que pugui haver-hi, no? I el més profund és aquest, volem ser part activa i pensar en un món millor, que està prou complicat,